Hola a tots i a totes, jo sóc la Lia, ella és la Gara. Som a l'Institut de Ribot, jo soc de primer A i ella és de primer C, encara que representa primer B. I avui us explicarem què hem fet a la reunió del Consell de Montseny. Primer hem començat fent un joc com cada cop, però després de menjar al dinar. El joc era de futbol, més bé. Hem fet com uns passes per dir-nos coses bones i després un mini partit. Després ens han repartit un bo, la qual hem analitzat abans de menjar i hem fet algunes activitats sobre el bo. Ens hem dividit en 3 grups de comissions per fer, per exemple, pensar coses d'esports, altres del poble i tot així. I altres de festes. I de festes. I hem pensat de poder ficar coses de skate, Skatepark, Got Talent, cinema a la fresca o de fira. I al final hem explicat tot i ens hem posat en foto. Moltes gràcies. Adéu.